Per jo el palangre és un art de pesca molt selectiu, no perds captures, tot bé viu, és un art que du feina, però dus una qualitat de peix molt bona. Així com de dia agafaries el que és la ratjada, l'enfós, un dèntol, un carroig. Per la nit es agafa més la mollera, una càntera, un sarg, vas canviant un poc pel sistema de mesclar les varietats. És una pesca de risc, vull dir, te pots fer molt de mal. És una cosa que ho tens d'haver fet de petit, que és la sort que he tingut jo. A jo el que més m'agrada ser pescador és que hi ha una llibertat, m'agrada molt fer feina tot sol, és la quietud, i quan t'aixeques al matí és igual que una experiència nova. Me sol aixecar damunt les 2:30 de la matinada, preparam la gel, s'esca, després surt, i antes de les 6:30, antes de rompre salva, moll 3 tipus d'anes. En qüestió de mitja hora pots començar en el primer cap que has començat a mullar, digui'm, ja pots començar a virar. Això pot durar, comences damunt les 7 del matí, pots acabar damunt les 11, 11:30, solem mullar un promís de 700, 800, com a molt 900 grams, i faig diverses zones. Quan he acabat la feina, tot el peix aquest així com surt, es trata en gel i aigua salada a 2 graus perquè no perdi textura, color i gust, i damunt les 12:30 el peix passa pel punt de primera venta i se'n va cap al mercat. El camí de la sostenibilitat a Menorca l'he lluitat sempre, i tot passa per un control, mirar de pescar bé. Ha estat una de les idees meues sempre, i amb pesca a les institucions es hauria de seure i ratllar, a veure fins quin punt volem pescar.